Sí, moltes gràcies, presidenta, i adherim-me també al que el diputat ha pogut explicar amb absoluta claredat i que jo crec que ens revela que efectivament ens trobem en una situació absolutament indescriptible ja inclús. Avui elevem davant d'aquest ple una moció que s'inscriu en l'essència mateixa del que suposa la responsabilitat pública, dels que tenim la vocació de servir amb els valors i els principis que ens han de regir, que són els dels drets humans i que en aquests moments crec que han de regir i han de ser el motor que ens ha de moure en qualsevol pronunciament públic que fem, òbviament en la vida i en la nostra esfera privada, però en l'esfera pública que ens devem als ciutadans i ciutadanes i que ens devem a la humanitat, encara amb molta més raó. Perquè la defensa dels drets humans ha de ser un principi innegociable que hauria d'estar per sobre de qualsevol ideologia política de les que tots i cadascun de nosaltres tenim en aquests moments, que òbviament totes són respectables, però que els seus sostens amb els drets humans han de ser el pilar fonamental. I ha de ser amb la coherència institucional i com el nostre deure i la nostra també responsabilitat, com deia, com a servidors públics. La situació que viu el poble palestí a la Franja de Gaza ha traspassat tots els límits. Ho veiem tots cada dia, la devastació és absoluta i, desgraciadament, no veiem un dia, no veiem la fi, no veiem realment que la situació pugui anar a millor. No parlem només de bombardejos, no parlem només de la destrucció material, sinó de la negació deliberada del que és l'existència dels éssers humans que viuen en aquella zona. Desenes de milers de persones assassinades cada dia, a cada hora, barris esborrats del mapa, ciutats desaparegudes del mapa, milers de persones desplaçades, refugiades, sense saber quan podran tornar, a on podran tornar, ni què serà, evidentment, del seu porvenir, hospitals i escoles reduïts en runes, infants condemnats a créixer entre la fam i la set, comunitats senceres privades d'aliments, d'aigua, de medicaments, tot a la vista de tots nosaltres, tot a la vista de tota la humanitat, de tots els que estem en aquesta sala. Aquesta realitat que el dret internacional defineix com a genocidi, perquè no té altra definició que genocidi, i que Nacions Unides ha confirmat en el seu informe del 16 de setembre de 2025, exigeix una resposta institucional. Òbviament una reflexió individual, que feia molt bé el diputat, i que comparteixo plenament, una reflexió individual de tots i cadascun de nosaltres, però també una resposta institucional de cada una de les institucions a les quals tenim el privilegi i l'honor de representar cadascun de nosaltres i que no admet cap ambigüitat. Òbviament, confiem que la Cort Penal Internacional pugui acabar condemnant per crims de lesa humanitat els responsables i confiem en la justícia, però mentre no es pugui actuar només ens tenim a nosaltres, la nostra veu i la de les nostres institucions. El govern d'Espanya ha emprès passos que mereixen ser reconeguts, com l'embargament d'armes o el reforç de l'ajuda humanitària, però tota acció, per necessària que sigui, esdevé insuficient davant de l'envergadura de la tragèdia. Per això la moció que avui presentem apel·la a totes les administracions, inclosa la Diputació de Barcelona, perquè facin de la coherència un compromís tangible i realment una acció determinada. I ho fem des d'una institució que ja ha destinat més d'1 milió d'euros entre 2023 i 2025 a projectes d'emergència centrats en la salut materno-infantil i en l'alimentació, una trajectòria que ens legitima per ampliar el nostre compromís i veure i haver estat testimoni de l'efectivitat d'aquests programes que tenim en marxa, ens omple d'orgull i de saber que estem contribuint, encara que sigui amb una petita espurna, a retornar una mica d'esperança i de fe en aquesta gent que està perdent realment familiars, vida, infants, terres, propietats, tot el que els envolta. El text que avui sotmetem a consideració articula un seguit d'acords que situen la nostra veu col·lectiva en el terreny de la justícia, en el lloc correcte de la història. Proclama la condemna inequívoca del genocidi i exigeix un alto al foc immediat. Una petició que jo crec que hauríem de compartir tots. La condemna inequívoca del genocidi i un alto al foc immediat. No entenc qui no pot estar d'acord amb aquesta petició. Expressa suport als mecanismes internacionals que han de depurar responsabilitats, perquè sí, hi ha uns mecanismes internacionals per actuar i per tant hem de demanar que s'actuïn, que articulin i que es posin en marxa. Insta a combatre sense concessions qualsevol forma de discurs d'odi. Estableix la revisió dels processos de contractació pública
per excloure empreses que vulnerin els drets fonamentals. Com a institució no podem donar recolzament a qui vulnera drets fonamentals. Dona suport a la Global Summit Flotilla i a l'acció humanitària d'UNRWA. Qui no pot recolzar la societat civil que vol sortir al carrer i manifestar-se en favor dels drets humans? Tenen el dret a la manifestació, un altre dret fonamental que hem de preservar, que hem d'assegurar i que els hem de donar una seguretat. El dret a poder reclamar pau i justícia en el món. Reclama l'adopció de mesures que impedeixen la participació institucional en iniciatives impulsades per estats denunciats per violacions greus dels drets humans, com és el cas d'Israel, però ho hem fet sempre amb tots els altres estats també, que estan també duent a terme greus violacions, perquè la Diputació de Barcelona sempre ha estat, en el seu règim de la cooperació internacional, al costat de tots els països que pateixen guerra i està al costat de l'ajuda humanitària perquè puguin aquestes persones que estan visquent aquestes situacions de conflicte tenir els mínims bàsics elementals per sobreviure, perquè el que estem fent és ajudar aquestes persones a sobreviure. No es tracta d'una declaració més, sinó d'un posicionament que ens situa a l'alçada dels valors que han de guiar qualsevol institució democràtica. Aquesta moció és un crit de coherència, un exercici de dignitat i una afirmació solemne que cap institució pot restar indiferent davant de la destrucció d'un poble. Jo diria qualsevol institució ni qualsevol persona que realment pugui manifestar que recolza els valors de la llibertat, la igualtat i la democràcia. Aquesta decisió que adopta avui la Diputació de Barcelona es reafirma i ens reafirma com un actor compromès amb la pau, amb la solidaritat i amb la primacia del dret internacional i proclama sempre que estarà al costat de les víctimes, al costat de la justícia i al costat de la vida. Per tant, no podem més que estar-ne d'acord i recolzar-ne des del seu principi fins a la seva fi. I ho seguirem fent en el que quedi de lluita contra aquesta massacre i contra aquest genocidi que estem vivint i del qual n'estem sent tots testimonis.